Vale, us vinc a explicar una mica de drama, un altre cop, com l'altre dia. Perquè, bueno, han començat les classes ja i tinc drama de classes. A veure... Explicació. Tothom a batxillerat artístic va perquè sap dibuixar. Se li ha donat bé dibuixar, li agrada dibuixar, sap dibuixar. Van únicament pel dibuix. No m'he trobat ningú que no vagi pel dibuix. O sigui, sóc l'única persona que li agrada el dibuix teòric. La teoria. Sóc una friqui de la teoria. I a mi només m'agrada la teoria, perquè dibuixar no és el meu. No. Jo i dibuixar, no. Jo sempre he estat dibuixant en digital. Jo del dibuix a paper, no. Dibuix en digital tot el que vulguis, però en paper no. No sé dibuixar en paper. Jo agafo un llapis i no em surt res. Tothom diu que és perquè en digital és més fàcil. Jo no ho penso així. A veure, principalment és culpa de disgràfia, que a part d'afectar a com s'escriu, també afecta el dibuix. I llavors és molt més difícil fer dibuixos a mà. En digital no passa, ja que per funcionament del dibuix digital ja no passa. I no et veus afectat. I llavors, pues, quan tu dibuixes en digital estàs al mateix nivell que tothom. Però a l'hora de dibuixar en paper, no. I, pues, bàsicament jo i el dibuix no ens portem bé, per culpa d'això. Bueno, seguint d'això, és inentendible lo dels cicles. Ja que tu, per fer un cicle, has de fer una prova d'accés. Que per molt que el cicle sigui de disseny o d'una rama més tècnica, et demanen una prova hiperartística. Però és molt, molt, molt artística la prova. I això vol dir, per què és més difícil entrar a un cicle que un batxillerat? Perquè el batxillerat has d'entrar amb nota i en veritat és relativament molt fàcil entrar. Ja que doncs, la quantitat de persones que demanen nota, pues, amb poca nota és fàcil entrar. En canvi, al cicle t'has de fer la prova d'accés, que ja et dificulta molt perquè has de fer prova d'accés i ja no entres per nota de l'ESO, sinó entres per la nota que et surti un dia d'aquella prova d'accés. Llavors, això fa que sigui molt més difícil entrar-hi. I a l'ESO no s'estudia dibuix, no s'estudia el que, com dic, la part visual en nivell teòric. Vale? Aquí ve un altre. Perquè els batxillerats artístics són tothom gent que vol fer dibuix, disseny, en comptes d'algú que sigui més teòric. No hi ha ningú que sàpiga la teoria. Per què? Perquè no te l'han explicat mai. Arribes allà i dius, que existeix teoria del dibuix. I és algo molt nou per tothom. Als últims anys ha hagut un boom de dibuix de còmic, manga i coses així. Això fa que molts nens estiguin interessats per això i comencin a dibuixar. I simplement, per dibuixar tant, doncs ells han començat a dibuixar molt bé i la gent comença a dir-los que bé dibuixes, vés-te'n a l'artístic. I són gent que ho dibuixen bé simplement per hobby, però no tenen una base teòrica bona. I aquí és on tothom es pot estampar el batxillerat artístic, de no tindre aquesta base de teoria, directament sense saber que existeix. A veure, jo també em puc estampar, no? Però jo sé que existeix aquesta base i algú la conec. A veure, per avui, estic molt dispersa i no sóc capaç de fer res. I ens estaven demanant ja els primers dibuixos i els primers treballs. Bé, se'ls t'ensenya a treballar sigui quina sigui la situació, perquè les coses les has de fer, i les has de fer al moment. I ara, doncs, t'obliga a tindre creativitat i tindre l'obligació de fer alguna cosa quan no estàs. I això, doncs, és coses que la gent no entén. O sigui, tu no dibuixes per passió, aquí. Dibuixes perquè és la feina, és la teva feina. Una vegada que acabis això, si acabes fent il·lustració, perquè molts volen anar a il·lustració, serà això. Has d'entregar alguna cosa en un pla d'entrega? Doncs tindràs que fer-ho, quina sigui la situació. És una feina més, com a qualsevol altra. No pots dir, és que no tinc creativitat. La creativitat t'ha de sortir en el moment que sigui en aquest tipus de situacions. A veure, i a què ve tot això?
Doncs ara molta gent se'n va a l'artístic simplement perquè dibuixa bé. I, vale, sí, t'agrada el dibuix i això, pots anar a l'artístic. Però, què passa aquí? O sigui, és una opció només anar perquè t'agrada dibuixar? Perquè l'artístic és molt més que simplement un dibuix. És qualsevol tipus de branca artística plàstica. Es fa funk, es fa teoria del color, es fa història de l'art, que ja m'he trobat a molta gent dient-li que és molt avorrida i a mi em sembla l'assignatura més divertida de totes. Es fa cinema, es fa fotografia, es fa bastant món audiovisual. És molt més que simplement dibuixar. Què aniràs? A un batxillerat simplement perquè una assignatura és el que t'agrada? Perquè al final només és una assignatura de dibuix. Doncs, no sé, em sembla que possiblement hi hauria altres opcions millors que la batxillerat, perquè al final som massa gent, perquè, sincerament, no havia vist tanta gent concentrada en una sola classe, perquè som una sola classe d'un sol batxillerat artístic, i doncs normal que es sobrecarregui la classe de gent si tothom que té un mínim interès pel dibuix acaba allà. No dic que no sigui bona idea fer-ho, no. Si tu t'agrada dibuixar i vols fer això, bé-s'hi. Però abans d'anar-hi, com vaig explicar en un altre vídeo, dona informació. Però molta gent d'aquesta no té informació, al igual que no ha tingut ningú una informació de què és el batxillerat artístic. Perquè igual es pensen que ja només es dibuixa i es fa únicament dibuix. Perquè això és el que t'expliquen. En veritat, a mi no em van dir que feia història a l'art. No sabia que feia història a l'art fins que vaig arribar-hi allà. Són moltes assignatures que no t'expliquen, perquè, a més, canvia molt depenent de l'institut. El batxillerat artístic sí que és veritat que és la que més canvia depenent d'on l'estudis. Per què dic que no a tots els instituts és diferent? Vale. Tu a batxillerat tens les assignatures obligatòries de tots els batxillerats, no em ficaré a repassar-ho, però bueno, ja que estic us explico com funciona el batxillerat. Són les optatives, o sigui, les matèries obligatòries a totes les branques de batxillerat. Català, castellà, anglès, filosofia i educació física a primer de batxillerat. Vale. Després tens les obligatòries de matèria. En social són llatí, grec i coses així. Ara no me les sé. Els científics són física i química, matemàtiques aplicades i aquestes aquí. Gènere artístic són dibuix artístic, dibuix tècnic, llenguatges artístics i cultura audiovisual. I volum. I llavors, aquí entren les optatives. Cada batxillerat té les seves optatives. Què passa? Que depèn molt de l'institut quines optatives ofereix. Hi ha una llista d'optatives i cada institut n'ofereix un parell que estan dins d'aquella llista. Llavors, depenent de l'institut on vagis, tens unes optatives o unes altres. Això pot fer que canviï moltíssim el batxillerat. Per exemple, on jo estudio, fem cinema, fem disseny i fem exposicions, el que fa que puguem tocar molt més de totes les disciplines artístiques, perquè també fem disseny de moda, això. El que fa que puguem tocar moltes disciplines diferents. Un altre institut potser ofereix història de l'art optativa o ofereix alguna cosa que no ofereixen altres instituts. Per això pot ser molt diferent on estudis d'un lloc o un altre. Per això és important que si pots escollir més d'un institut de batxillerat artístic, et fixis en quin té el itinerari que més t'interessa. Jo només tenia una opció amb molts quilòmetres. Ara, és que no puc, a veure. No m'estic concentrant gens. Què vull amb tot això? Bueno, doncs no ho sé. Això, que s'ha de treballar perquè ho has de fer. És un compromís que tens amb algú. I és un treball que has d'entregar perquè ho has d'entregar. És un compromís que tens amb fer aquest treball. Simplement això. Jo estic compromesa a fer-vos aquest vídeo. El que anava a dir-vos. Jo tinc molta sort amb el batxillerat, ja que el batxillerat el que
he pogut accedir, doncs fa 2 de les assignatures que més m'interessen. Fotografia i cinema i comissariat d'exposicions. Ja no sé ni què és el que m'interessa. Bueno, doncs això, que a part de fer direcció de fotografia i direcció artística, també m'interessa moltíssim fer divulgació artística, si és que no es nota en aquest canal. I llavors, doncs, jo he tingut aquesta sort de poder fer les optatives sobre els temes que a mi m'han interessat. Aquí un altre videorama d'aquests. Ja tornarem als vídeos normals quan torni. Però què vull dir amb tot això? I és que moltes vegades et donaràs de que per molt que t'agradi dibuixar, dibuix no és... Bueno, vaig a dibuixar perquè vull, sinó que moltes vegades estaràs obligat a dibuixar perquè ho has de fer. És el treball, al final, de tot. En aquest món artístic, el dibuix és el teu treball, és la teva obligació. I ara, bueno, ens tornarem a veure en algun vídeo normal o en un altre videorama. Estic tan off que fins i tot se m'oblida dir adeu.